cable per pensar-te a obrir qualsevol cosa, diguéssim, és quasi el primer apartat que dius, estem en temps de crisi, innovar, perquè això en certa manera va ser una mica innovar Andorra, fer una botiga totalment dedicada a Apple, i clar, sempre fa por i a més en temps de crisi, però era un projecte que fa temps pues, estava pensat, jo el tenia al cap i amb el meu soci pues, vam decidir muntar alguna cosa i clar, tampoc no pots esperar que s'acabi la crisi perquè si no ja podríem tancar tot i tenim que... ens vam arriscar i ens ha sortit prou bé. És un producte on es guanya molt poc i bueno, i gràcies a que tenim servei tècnic i moltes altres coses que pues ens anem sortint, però si fos per venta sola, no, com estem en temps de crisi, la gent es pensa molt on es gasta els duros. Sí que tenim sort de que encara que hi hagi crisi, la gent té que continuar treballant. El millor venedor d'Apple no és ni un venedor que està a la botiga, ni la publicitat que fan d'Apple, ni res. El millor venedor d'Apple és un amic que et recomana passar a Apple, perquè això no té problemes, no tens virus, va molt més ràpid. Nosaltres quan vam obrir, després d'obrir el mes següent, vam ficar facilitats a obertura de comerços. Però nosaltres vam tindre que tragar-nos el procediment anterior, que era una mica més laboriós i tu demanaves papers, trigaven un cert temps, els tenen que verificar, si comú, després passar a govern, Apple, pues vesteix. És un producte, no diguéssim exclusiu, perquè avui en dia és per qualsevol, tant l'usuari com el professional, com el nen que vol començar, però és un, entre cometes, un producte del servei que donem, que nosaltres estem 100% amb el client, ens pot trucar, pot passar per la botiga, pot escriure'ns un mail, qualsevol cosa, i intentem donar-li el servei, explicar-li com es fa. Si no pot, no se'n surt i es truca a la telefònica, que vingui a la botiga, li expliquem, que porti el seu ordinador. Això la gent valora molt perquè, clar, ja el que ja té Mac des de sempre, que ve, compra l'ordinador, si algun dia necessita qualsevol accessori, ve, o ens ve a visitar moltes vegades, però és un usuari que no necessita l'ajuda d'un principiant. Let it be said, room temp you, and I'm out.